Benvinguts a Freqüència Canina, un espai conduït per educadores canines on aprendràs a entendre i educar el teu gos de manera respectuosa. Som l'Irma Pujol i la Marta Frigola, creadores de l'Escola de Formació Unión Canina, expertes en comportament, gestió emocional i llenguatge caní. Freqüència canina, freqüència canina, freqüència canina. Avui parlarem de gossos adolescents. Hola a tothom, com esteu? Què tal? Tornem un divendres més a l'últim Freqüència Canina d'aquest mes, després del programa especial 75 amb en David Pacheco, això de la setmana passada, que podeu recuperar de nou a la web de Ràdio Ona. I avui us portem una notícia molt important. Ben atents. El govern espanyol ha posat en marxa el programa Mejores Amigos, que oferirà assistència veterinària gratuïta o a baix cost pels animals de companyia de persones en situació de vulnerabilitat. A més, es formarà els treballadors socials perquè puguin oferir suport específic a aquests propietaris. Aquesta iniciativa, impulsada amb la col·laboració de FADA, vol garantir que ningú hagi de renunciar al seu animal per motius econòmics. S'ha de veure com s'acaba d'implementar i per si algú vol més informació, només heu d'anar a la pàgina web de mejoresamigos.org. Perfecte, doncs apa, ja estem informats. Avui volem parlar sobre una etapa del desenvolupament caní que pot ser una mica complicada per als propietaris. Estem parlant de l'adolescència. Què passa en aquesta etapa? Quines dificultats es poden presentar? Què podem fer per gestionar-ho correctament? Doncs us haureu de quedar per escoltar-ho. Abans de començar a parlar del tema, us recordo també que si teniu dubtes podeu enviar-nos les vostres preguntes pel WhatsApp al 648 74 26 76 i ho anirem resolent al llarg dels programes. Molt bé, Marta. Com bé has dit, avui parlarem de l'adolescència canina, que igualment, com l'etapa en humans, és un període una mica complex pel gos. Déu-n'hi-do, el pavo caní. Sí, el pavo caní. I això acaba repercutint a la família, també. Exacte. L'adolescència canina és una fase del desenvolupament dels gossos que sol aparèixer entre els 6 i els 18 mesos d'edat, tot i que la durada i els canvis específics poden variar segons la raça i el caràcter de cada gos. Aquesta etapa és crucial pel creixement emocional i conductual del gos i és coneguda per ser una fase de molts canvis, tant físics com psicològics. Ah, exacte, Irma. És la típica etapa on rebem trucades de persones que ens diuen el meu gos abans em feia molt cas i fins ara anava tot bé. Sí. I ja no sé què pot haver passat. O s'escapa. L'adolescència és. En aquest punt els gossos s'enfronten a nous reptes, es comença a construir el caràcter, apareixen canvis de comportament, senyals més agressives, desobediència, entre cometes, excés d'energia, o notem que reculen en aspectes que pensàvem que ja estaven ben apresos, no? I els gossos experimenten aquests canvis hormonals, augmenta l'energia i, per tant, ho veiem reflectit en la seva impulsivitat. Us sona als humans adolescents, també? Pues més o menys. Sí. Va per aquí la cosa. Llavors, anem a veure què passa amb els límits que havíem establert fins ara, no? Hi ha tots aquests canvis. Què passa amb un gos adolescent? La rebel·lia. Podríem dir que pot ser la revolució. Aquí és l'etapa de la revolució, on us posen en dubte tot el que han après fins ara, comencen a rebel·lar-se, tot el que havien après sembla que no ho han après, que tornen enrere. Bueno, Sí. és una etapa de molts canvis i de molta paciència. Sí, ja en parlarem ara d'això. Realment és un moment de desafiaments, no? És com si posessin en dubte. Jo m'havies ensenyat a venir, doncs ara sembla Doncs ara que no vinc. Ara em torno més independent i quan em deixes suelto me'n vaig a... I sembla que en moltes ocasions us vacilin, que us miren, tu el crides, el gos sap venir perquè sap, us miren i marxen en direcció contrària. Totalment. Estem en aquesta fase. I és que no és que no ho sàpiguen, perquè vosaltres ho heu construït, ho heu anat treballant. És que estan adolescents. Exacte. I llavors hi ha aquests desafiaments, hi ha aquests punts de conflicte que prefereixen fer altres coses, no? Sí.
Què més? Sol ser una etapa també on hi ha regressions, és a dir, aquelles coses que el gos havia après a fer, com quedar-se sol sense trencar coses a casa, comencen a vegades a aparèixer destruccions, Sí, o pipis. Sí, tornen a aquelles coses que ja havíeu solucionat, que ja no... Feien molts mesos que ja no ho feien, tornen les destruccions, mossegades de mobles... Com si tornés a ser un cadellet, Exacte, sí. pues hi ha també aquests punts. Clar, heu de pensar que és un canvi hormonal, també ells no saben què els està passant dins del seu Clar. cos. Estan desubicats. Exacte. Com els humans. Sí, és que no són tan diferents. Llavors, ells també tenen el plus olfactiu, és a dir, fins ara estava desprenent una olor que ara no és la mateixa, no? Exacte. I, hosti, què m'està passant? Què està passant? Què és aquest canvi? Sí, sí. Què més? També es veu transmès, és com l'etapa on el gos està amb més impulsivitat, amb més energia, i això es trasllada a descontrol inclús de l'energia, no? Descontrol de la mossegada, molta frustració, tota aquesta energia també es veu latent. Sí, es veu molt, sobretot en els passejos, no? Que aneu passejant tranquil·lament amb el vostre gos i de cop no sabeu per què comença a saltar-vos a sobre, a mossegar-vos la corretja i no sabeu veure per què si estava anant al passeig tan tranquil. Sí, sí, exacte. Tenen com aquests pics. És aquest descontrol de l'energia. Sí. És que és un O pavo energia humà, mal igual. canalitzada, que no saben com treure-la i es van frustrant. I bueno, és com un bucle. Sí. Llavors, què passa? A l'haver-hi canvis a nivell també de que comença a aparèixer el caràcter que dèiem abans, també canvien altres aspectes ja més encarats parlant de rols, no? Sí. De rols dins de casa, si hi ha més d'un gos, veus que comencen a fer coses que abans no feien, que interactuen diferent. O inclús amb el mateix propietari. Mhm. Que passem de l'etapa cadell tan modosito i que ho segueix a tot arreu i mira que mono, Sí. i passem a l'extrem. Mira aquell cabron que se m'ha escapat, que ja no sé com dominar-lo. Sí, Canvien aquests rols també, ja no els té tant en compte i comença a ser més independent. correcte. Passem de la dependència que tenen els cadells a la independència que tenen els adolescents. Exacte. I això és un canvi molt heavy també per la família, no? Però ara també vull parlar del tema de... com que apareix el caràcter, s'aposenta més inclús a certes senyals, no? I s'aposenten també els rols dins de la família. Nosaltres també ens hem donat molt compte amb la nostra husky, que ha vingut quan ja les Akitas eren més grans, adultes. sí. I abans la Nua, que era la Akita més gran, feia una mica el rol de coordinar el grup, de liderar el grup, entre cometes, perquè Sí. ens entenguem. I quan la Moon va començar a créixer i va entrar a l'adolescència, aquests rols es van anar intercanviant, no? I com que ella va posar més caràcter, va decidir en cuidar-se en ella. Paral·lelament, la Nua també es veia més gran. Més gran i més també velleta. més velleta i també malalta. Exacte. Llavors veiem això, que comencen a A canviar canviar. els rols de la casa. Per què us parlem d'això? De fet, nosaltres ens trobem que ens truquen normalment en aquesta etapa. Quan són cadells no ens solen trucar massa mai. Perquè més o menys ja ho Clar. gestionem, el gos té dependència És de el que nosaltres. deies, té dependència i no hi ha problemes aparents. Aquí és quan la gent es comença a preocupar de, ostres, potser tinc un problema amb el gos. I per altra banda també tenim en el format de grup, que hi ha moltes persones que han decidit començar des de zero amb el gos, des de cadellet, que ara comencen aquesta etapa adolescent i estan Mhm. negres. Sí, bueno, és el que dèiem, és que passem d'un cadell Exacte. que no ocasionava problemes Sí, a tenir un adolescent la revolució dintre de casa, fora de casa. exacte. Llavors, com ho fem per afrontar aquesta etapa? Perquè aquí és la clau, no?, de la part complexa. Ja hem fet un bon treball de cadell. La part principal del cadell és aconseguir que el nostre cadell no tingui pors, que sàpiga socialitzar una mica... Sí, que no mostri agressió, Exacte, que sàpiga interactuar amb altres gossos, amb persones, Que sigui- preparar-lo pel món. exacte, que sigui resolutiu, adaptatiu. Això és la Totalment. tasca quan són cadells. Hm. Quan arribem a l'adolescència, la tasca ja comença a variar una mica, no? Perquè a partir d'aquí ja comença a aparèixer el caràcter, comença a aparèixer les motivacions més latents del gos. Llavors, què és important?
per afrontar l'adolescència és conèixer molt bé els nostres gossos. I quan diem conèixer, diem a nivell de caràcter i a nivell de raça, també. Exacte. Què podem saber? Doncs, per exemple, què li agrada fer al nostre gos, quines motivacions té a nivell de tipologia. Sí, No? Per exemple, si és un gos que és un border collie, doncs informar-nos una mica, és un gos de tipologia de pastoreig, per tant tindrà motivacions per tot allò que estigui en moviment. pel control. Exacte, i això ens donarà pistes de quines coses oferir-li en el nostre dia a dia. El més important, com us deia l'Irma al principi, és aquesta paciència. Sí, és el punt clau. El punt clau per no escanyar el gos. Per no dir, no puedo más! Sí, perquè hi haurà dies de tots que us frustrareu, que plorareu, que tirareu la tovallola, que direu que ja no podeu més, que us pensareu que tot el treball no està servint de res. És en aquest punt en el que us trobareu ara. Sí, exacte. I hem passat. I hem passat per aquí, tenim 3 gosses, vull dir, Sí. sabem el que és l'adolescència. I sigueu pacients, de veritat, és temporal. Sigueu pacients i coherents amb tot el treball que esteu fent fins ara. Exacte. Llavors, com bé comentàvem, la clau és conèixer el nostre gos, per tant, oferir-li aquelles rutines que el gos necessiti. Una rutina adequada. Exacte, tant a nivell físic com a nivell mental, com a nivell d'estructura del dia a dia, no? Ja n'hem parlat moltes vegades aquí a la ràdio. Aquí vull fer un incís, perquè jo crec que és l'etapa més important de vinculació amb el vostre gos. Sí, L'etapa de cadell hem deixat cara que és l'etapa on preparem el gos pel món, i l'etapa adolescent jo la centraria molt en el vincle amb el guia. Perquè com que el gos ja té aquesta tendència a ser independent i a voler explorar, no ens inclou aquí. I el que hem de fer és que nosaltres formem part d'aquesta activitat també. Per tant, em centro molt en els gossos que estan adolescents en fer coses amb els seus guies. Anar a fer caminades, rutes, explorar nous llocs, coses Sí. que generin molta vinculació. I a la vegada ja estem cobrint aquesta part física. Fantàstic. I llavors també és important que en aquesta etapa doncs intentem no fomentar encara més aquesta activació, no? Perquè està en una etapa molt activant, molt enèrgica, molt impulsiva. Si nosaltres fem rutines que siguin molt activants també, que estigui constantment jugant amb altres gossos d'una manera molt intensa, Això no anirà a favor. tot això no ens anirà a favor. Hem de buscar el contrari, buscar candidats que ens ho facilitin, no? Exacte. Gossos més tranquil·lots. Bueno, seria una mica algun consell per als que esteu passant per aquesta etapa i molts ànims. Sí. Se supera. Res, si teniu qualsevol dubte ja sabeu que podeu contactar un professional també que us doni un cop de mà. No espereu a que tingueu un problema a casa. Exacte. Si no sabeu com organitzar una rutina adequada, no?, pel vostre gos adolescent. Totalment. I crec que... Crec que podríem deixar-ho aquí. Sí, el temps tampoc ens dona per més. Ah, mira, veus? Llavors, res, moltes gràcies per escoltar-nos i oients de Freqüència Canina, ens acomiadem d'aquest programa tan molon recordant-vos que si teniu dubtes ens els podeu fer arribar per WhatsApp al 648 74 26 76 i ho anirem resolent al llarg dels programes. Ens veiem aviat amb més informació canina. Una abraçada ben gran. Adéu, adéu. Bye, bye. Frecuencia canina. Frecuencia canina. Frecuencia canina.